Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. Som dimecres 2 d'octubre de 2024. Comencem. Sobre la manca d'enllumenat durant les nits a Ripoll fa reaccionar l'Ajuntament, que diu que és un problema de l'estat de les connexions. Aquest és un dels titulars que encapçala aquesta edició, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Els talls en el servei d'enllumenat públic en diverses zones de Ripoll es deuen al mal estat de les connexions, segons l'Ajuntament, agreujat per la pluja i l'humitat. El consistori ha detectat problemes de manteniment a la xarxa elèctrica, especialment al carrer Progrés, i està treballant per avaluar l'estat de les instal·lacions i trobar solucions. Han començat les obres del nou pont del Carbur a la C-38 entre Sant Pau de Segúries i Camprodon, que duraran un any. L'infraestructura de 135 metres de llarg i amb dos carrils amples substituirà l'actual pont estret i amb revolts. El projecte té un cost de 6,4 milions d'euros. Ripoll ha tornat a engegar el programa Lleure a les places, oferint activitats esportives gratuïtes per a infants i joves als patis de les escoles, places i pistes de la vila. A més de promoure l'esport, l'iniciativa busca fomentar la socialització entre els nens i les nenes, especialment a principis de curs. El Rinyoles, fruit de la fusió entre el Ripollès Rugby Club i el Banyoles Rugby Club, comença la temporada 2024-2025 amb l'objectiu d'assolir l'ascens a segona catalana. Amb una plantilla que manté la majoria de jugadors del curs passat, debutarà a casa el 12 d'octubre contra el Poblenou. El mal estat de les connexions és el que està provocant els talls d'enllumenat en algunes zones de Ripoll. Així ho assegura l'Ajuntament, que ha estat supervisant la instal·lació de la zona del carrer Progrés i ha detectat que els talls són a conseqüència del mal manteniment que s'ha fet de la xarxa, arribant a ser fins i tot perilloses, diuen. L'humitat i la pluja estan provocant que s'activin els elements de protecció del quadre i que salti l'enllumenat. Ara, el consistori està treballant per conèixer com és l'estat de cada quadre i trobar-ne les solucions. Diverses zones de Ripoll estan patint interrupcions en el servei d'enllumenat públic des de fa mesos, una problemàtica que s'ha intensificat en les darreres setmanes i que ha provocat el malestar d'alguns veïns. Segons ha informat l'Ajuntament, el deteriorament de les xarxes d'enllumenat ve causada pel mal estat de les connexions i és conseqüència del mal manteniment que s'ha fet de la instal·lació. Els antics manteniments que s'havien fet a l'Ajuntament, el que és les reparacions, havien fet moltes xapusses. O sigui, ens hem trobat amb instal·lacions amb palmes de terra, amb plàstics, en comptes de cintillant mal col·locada, amb bornes que no es poden posar cintillant, que s'hauria posat cinta vulcanitzada, i simplement és que ha entrat aigua, va entrar aigua i va petant tot. Algunes connexions internes de les arquetes i fanals no s'han fet seguint la normativa i la humitat i la pluja poden provocar que s'activin els elements de protecció del quadre fent que salti l'enllumenat públic. El consistori treballa conjuntament amb l'empresa CC per fer-se càrrec de la situació i s'estan fent preventius de cada quadre per conèixer quin és l'estat de les instal·lacions. Nosaltres el que vam fer, ja he parlat amb els que estan fent el manteniment ara, que estan els preventius, els de CC, estem parlant amb ells perquè facin a partir de cada quadre que reparteix la il·luminació als sectors, ens facin un preventiu de tota la instal·lació d'aquell armari, que hi ha molts armaris que també estan en precari. O sigui, jo parlo en propietat perquè sóc electricista i sé com està, no? Llavors, hi ha molts armaris que el cablejat està fet un desastre, no s'ha fet, no, o sigui, manteniment nul. Des de l'Ajuntament asseguren que més enllà de la despesa econòmica, la problemàtica també genera un desgast polític. És clar que suposa un gasto i suposa un... Més que gasto, ara és un desgast polític perquè tenim set regidors que es dediquen simplement a increpar quan ells saben un d'aquests regidors que havia estat al govern també hauria estat responsable de la instal·lació que hi ha. L'Ajuntament treballa per solucionar la problemàtica el més aviat possible, però assegura que encara no saben quin és l'abast dels danys.
Precisament millorar l'eficiència energètica és un dels objectius que persegueixen cada vegada més municipis de la comarca del Ripollès. El darrer que ha apostat per fer passes endavant en aquest sentit és Molló i ho ha fet per partida doble. El consistori farà un canvi de tot l'enllumenat públic substituint l'actual per llums LED. També hi haurà millores a la cooperativa amb la finalitat d'aïllar l'espai. Molló aposta per l'eficiència energètica al municipi i ho fa impulsant dues noves millores. La primera és un canvi en l'enllumenat públic. Des de fa quasi 25 anys, la lluminària funciona amb vapor de sodi. Es tracta, en definitiva, d'una instal·lació que es va renovar a principis dels 2000 i des d'aleshores no s'ha fet canvis en aquesta infraestructura. Ara l'Ajuntament posarà fil a l'agulla per canviar a LED l'enllumenat. La inversió tindrà un cost aproximat de 400.000 euros. Què farem? El que farem és un contracte de serveis amb una empresa. El que farem és una adjudicació, per tal, com han fet molts municipis de la comarca, l'empresa fa tot el canvi de cop de l'enllumenat LED de tot el municipi i l'Ajuntament cada any va pagant l'amortització del canvi d'aquest enllumenat. En un període de 7 o 8 anys farem aquest contracte. La previsió és que licitem aquestes obres aquesta tardor. Gràcies a una subvenció d'uns 30.000 euros de la Diputació de Girona, l'Ajuntament també invertirà en l'espai la cooperativa. Les millores tenen l'objectiu d'aïllar millor l'edifici i així que també es faci una millora en l'estalvi energètic. Per fer tot el canvi de tancaments de les fusteries, de les finestres, que té l'edifici de la cooperativa. Aquest edifici és de propietat municipal, hi ha ubicada la cooperativa ramadera de Molló, també hi ha el local de la colla de caçadors de Molló, i en aquest cas farem aquest canvi de fusteries, que són molt velles, que el dia que fa vent o que fa fred entra l'aire absolutament per tot arreu, i per tant, al poder fer millor aquests tancaments, aïllarem molt més tèrmicament l'edifici, i per tant, hi haurà un estalvi energètic també important. El canvi en l'enllumenat públic té previst començar de cara a la pròxima primavera. Aquesta substitució de bombetes de vapor de sodi per LEDs permetrà al municipi fer un estalvi en la factura, ser més sostenibles ambientalment i millorar la il·luminació de Molló. Ja han començat les obres del nou pont del Carbur entre Sant Pau de Segúries i Camprodon. Els treballs han de tenir una durada d'un any i serviran per construir una nova infraestructura molt més moderna i segura per evitar els revolts pronunciats i l'estretor de la calçada del pont que encara es fa servir ara. La tala d'arbres i moviment de terres al costat del pont del Carbur a la C-38 a Sant Pau de Segúries correspon a les tasques d'adequació de l'entorn per començar les obres del nou pont, que en un any ha de ser una realitat. La infraestructura farà 135 metres de llarg i tindrà dos carrils de 3 metres i mig, a més de vorals. Anirà en biaix respecte al pont actual. Era un punt molt important dintre el municipi, i a més ser l'entrada de la vall de Camprodon i també per la comarca, era un punt molt crític, molt negre, perquè portàvem molts anys amb aquest pont, que ja portàvem dels anys 40 i 50, quan encara hi passaven els carros i llavors hi passaven tot el que és l'afluència de trànsit per aquesta via. I bé, doncs ara hem aconseguit a través de la Generalitat aquest nou traçat de pont que afectarà aquí al municipi, que substituiran aquest perquè el traçat sigui més segur i més millores més cap a l'afluència de trànsit que això suporta a la vall de Camprodon i a la comarca. Un cop s'acabin aquests primers treballs, es procedirà a la construcció dels dos pilars que suportaran el pont, un a cada banda del riu Ter, així com els estreps. La previsió és finalitzar les obres en el termini d'un any i estan adjudicades per un valor de 6,4 milions d'euros. El consistori de Sant Pau també treballa perquè es faci realitat la rotonda a l'entrada nord del poble, perquè tot i que el pont tindrà una limitació de 60 km per hora, es vol reduir la velocitat dels vehicles a l'entrada del nucli urbà. I els tempos van paral·lelament, però sí que hem de dir que el pont ja és una realitat perquè ja està in situ amb l'obra, i la rotonda posteriorment anirà potser una mica més tard, però bé, s'està treballant perquè les coses vagin paral·lelament, però potser tindrem abans el pont que la rotonda. El traçat del pont també es va valorar el tema de la via verda, llavors sí que hi ha un encaix petit que afecta el pont i l'enllaç de la via verda, que s'ha encaixat i s'ha pogut enllaçar les dues coses. Llavors, el que és el trajecte de la via verda està contemplat que llavors, quan hi hagi el pont nou, el que és el pont vell faci de via verda. La finalització de les obres i la inauguració del nou pont suposarà el punt i final d'una llarga història de reivindicacions per fer una C-38 més moderna i adequada per a la circulació de cotxes en els temps actuals.
I l'associació Líder Ripolleges Bisaure ja ha obert la convocatòria per sol·licitar els ajuts per aquest 2024. En total hi ha un pressupost de 612.000 euros per a promoure i fomentar inversions que generin activitat econòmica en zones rurals i poden optar les petites mitjanes empreses del territori i també els autònoms. Aquesta es podrà tramitar fins al 31 d'octubre. Ja es poden tramitar els ajuts de l'associació Líder Ripolleges Bisaure d'aquest any 2024. Es tracten de subvencions promogudes pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i que tenen com a objectiu donar un impuls a projectes de petites i mitjanes empreses i autònoms. Enguany s'ha destinat un pressupost de 612.000 euros per a aquesta convocatòria que engloba tot el territori del Ripollès i el nord d'Osona. Hi ha bastants requisits, però el principal és que la inversió sigui com a mínim de 12.000 euros, sense comptar l'IVA, i que sigui una despesa dedicada a inversió. No pot ser despesa corrent ni altres tipus de despesa de constitució d'empreses, sinó que ha de ser despesa en inversió. Aquests ajuts estan promoguts pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, cofinançats per la Unió Europea, i són uns ajuts que van destinats al desenvolupament del territori rural, sobretot a la millora de les empreses, a l'ampliació de les empreses i a la creació d'ocupació en territori rural. L'objectiu dels ajuts és fomentar la realització d'inversions que generin activitat econòmica en zones rurals i la creació o manteniment de llocs de treball. Aquests ajuts que arriben a la comarca incentiven que hi hagi inversió a la comarca. Normalment, a partir d'aquests ajuts, podem generar una inversió de 3-4 milions d'euros a cada convocatòria. Llavors, això fa que, a part de que l'empresa es beneficiï d'aquest ajut i rebi aquests diners per poder fer una inversió i millorar la seva empresa, també se'n beneficien la majoria d'empreses del territori. Aquí també treballen més els paletes, els llauners, els electricistes, totes les empreses proveïdores que poden donar servei a les empreses que fan la inversió. Les sol·licituds es podran presentar fins al 31 d'octubre. La inversió mínima és de 12.000 euros i no hi ha màxim. Les empreses del sector agrari són les úniques que no poden concórrer en aquesta convocatòria. Els reptes del Ripollès com a comarca i dels seus municipis són diversos. Despoblament, arrelament dels joves, sequera o habitatge. Aquests són només uns exemples. Des de la Unió Europea s'ha iniciat un pla per connectar més amb les administracions locals i més propers als ciutadans. La idea és poder donar solucions a les problemàtiques més quotidianes des de projectes d'abast continental que posin en comú les diverses realitats. La visita del director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, Manuel Zapiro, a la comarca i a Camp de Bànol, ha estat part de la voluntat de la Unió Europea de mostrar-se pròxima als municipis i als indrets més petits. A través d'aquesta proximitat es vol donar la solució a problemes locals i globals alhora, comuns pel Ripollès i per moltes altres comarques. En són exemple el despoblament, la dificultat per arrelar els joves al territori, la gestió de residus o l'habitatge. Europa es construeix des d'aquí, amb projectes que es fan des d'aquí, amb gent d'aquí, amb ciutadans que realment tenen reptes i necessiten solucions locals i els reptes que tenen, reptes com a despoblament, reptes com a bretxa digital, transició econòmica, són reptes globals però amb solucions locals. De fet, la Unió Europea està engegant un projecte de la mà dels municipis per donar solució a la problemàtica global de l'habitatge. Alhora, es vol augmentar la confiança dels ciutadans en la institució. En aquest sentit, va anar la visita que va fer el representant de la Comissió Europea, tant al Consell Comarcal com també a l'Ajuntament de Camp de Bànol. En aquesta nova etapa que afronta després de les eleccions, s'ha posat a treballar en poder parlar més amb els municipis, anar a buscar més l'arrel de les problemàtiques de les persones. Crec que és un gran encert. Ja vam començar, a Camp de Bànol, sent part d'aquesta xarxa que es va crear de construir Europa des dels ens locals. Es va aprofitar l'acte institucional per destapar una placa que considera Camp de Bànol un municipi europeu i alhora es va deixar al descobert el Banc Europeu al Passeig Mestre Antònia. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat. Fins ara.
Amb l'objectiu d'oferir activitat esportiva gratuïta als infants dels centres educatius, Ripoll obre els patis de les escoles, les places o les pistes a l'activitat extraescolar. La proposta Lleure les places s'ha tornat a activar i ho ha fet amb un segon propòsit, que els nens i nenes es coneguin fora de les aules i socialitzin amb alumnes d'altres escoles. La proposta de Lleure a les places s'ha tornat a activar a Ripoll amb la voluntat d'oferir cada tarda un seguit d'activitats esportives adreçades a infants i joves. Els professionals formats en monitoratge són els encarregats de dinamitzar l'oferta esportiva que es desenvolupa en places, patis de les escoles de la capital i pistes com la del barri de Sant Pere. Bueno, sobretot el que busquem és tenir un espai pels nens perquè disfrutin de l'esport, perquè gaudeixin, perquè es distreguin de l'escola, de les coses que tenen i puguin disfrutar d'un espai gratuït i que ells puguin gaudir molt d'això, de l'esport, sobretot. L'objectiu principal és el gaudir dels nens i les nenes, però més enllà de la diversió, la proposta també té el propòsit que els infants socialitzin entre ells i es coneguin una mica més, sobretot ara, a principi de curs, quan molts alumnes s'incorporen nous als centres. Hi ha molts nens que venen de fora i venen aquí i es coneixen amb altres nens de la seva edat, i de cara està molt bé perquè, vulguis que no, tots acabaran a l'ESO estudiant i es trobaran allà i així ja tindran cares que ja coneixen. A mi m'agrada anar al pati obert perquè es fan moltes activitats i també fer, per exemple, venir gent de fora i es poden fer amics i conèixer-ne entre tots, i aquí és molt com guai per jugar. Bé, jo l'any passat vaig vindre, però poques vegades. I és molt xulo perquè tu passes bé amb amics, fas nous amics, jugues a jocs variats, com ha dit l'Abril, i m'ho passo molt bé. Aquesta nova edició de Lleure a les places continuarà per ara fins a Nadal, tot i que la voluntat dels organitzadors és poder oferir activitat durant tot el curs. El rugbi tornarà a la comarca el 12 d'octubre. El Rinyoles, la Unió del Ripollès i el Banyoles comença una nova temporada amb ganes de fer un bon paper i quedar primer o segon del grup D, el qual els donaria accés a la segona catalana. Els marrans debutaran a casa contra el Poblenou amb una plantilla que manté la majoria de jugadors del curs passat. El Ripollès Rugbi Club ja coneix el calendari definitiu per la temporada 2024-2025. Els marrans continuaran una temporada més amb l'aliança amb el Banyoles Rugby Club. De fet, enguany competiran sota el nom de Rinyoles, fusionant els dos clubs. En l'àmbit de competició, la federació ha fet alguns canvis per al present curs. El Rinyoles competirà en una lligueta amb 6 equips més, la posició final dels quals determinarà a quina lliga juguen la segona volta. Comencem el dissabte que ve, el dia 12. Juguem aquí a Ripoll contra el Poblenou a les 4 de la tarda. Llavors, bé, el tema és juguem al grup D disputant per jugar a segona, tercera o quarta catalana en funció de la posició que quedem. De manera que els dos primers aniran a segona, el millor tercer dels grups de baix també, i a partir d'aquí els altres equips es reparteixen entre tercera i quarta. L'objectiu és quedar en primera, com a mi, en el pitjor dels casos, segona posició, i a partir d'aquí la segona volta poder-la jugar a segona catalana, sí. La plantilla del Rinyoles mantindrà la majoria de jugadors de l'any passat, amb alguna incorporació que intentarà elevar el nivell. Confeccionar plantilles de rugby és molt complicat, però des dels dos clubs consideren que la situació es manté estable. Bé, molt semblant a l'any passat, al final el que és la base més sòlida segueix completament. Hem perdut algun jugador d'aquests més satèl·lits, també n'incorporem algun de nou també en plan satèl·lit i algun amb moltes ganes que realment apostarà moltíssim per l'equip. Llavors, bé, no està la cosa per tirar coets, però sí que mantenim una situació semblant o inclús una miqueta millor que l'any passat. Un dels punts que vol treballar el Ripollet Rugby Club és la base, perquè la quantitat de nens i nenes que aposten pel rugbi ha minvat en les darreres temporades. Si bé fins fa 3 anys s'havia aconseguit construir una base bastant sòlida, en els últims 2 anys ha anat bastant a la baixa, ja ho vam comentar l'últim cop que vam ser per aquí,
I la veritat, bé, estem treballant, tornem a treballar amb escoles, tenim un parell de canalles noves de cara a aquesta temporada, però també n'hem perdut bastants. El primer equip del Ripollès Rugby Club tornarà a la competició oficial el pròxim dissabte 12 d'octubre i ho farà com a local, al municipal de Ripoll. Una bona oportunitat per començar amb bon peu la primera fase de la Lliga. I nova etapa per al primer equip de l'escola de futbol Sala Ripoll. Els de la capital han decidit canviar de federació i enguany competiran a la de futbol per intentar fer una passa endavant, professionalitzar, volíem dir, més l'equip. El conjunt dirigit per Carlos Vigara no es marca objectius classificatoris més enllà de quedar el més amunt possible. L'escola futbol Sala Ripoll prepara una nova temporada amb canvis importants, perquè tots els equips masculins del club competiran en la Federació Catalana de Futbol. Fins ara els ripollesos competien a la de futbol sala i enguany han decidit canviar per buscar nous reptes. El primer equip jugarà al grup 7 de segona divisió i en aquesta primera temporada no es volen marcar objectius classificatoris. Bueno, objectiu, no s'han ficat cap objectiu perquè, bueno, canviem de federació i comencem una etapa nova després de quasi de 15 anys dintre de la Federació Catalana. I bueno, passem a l'altra federació i bueno, primer de tot disfrutar perquè tenim un equip nou, amb alguns vells fitxatges que han vingut i amb els juvenils alguns que s'han incorporat i la veritat tenim un nou equip amb una bona pinya que s'està fent i creiem que el primer de tot és disfrutar, adaptar-nos a aquesta lliga. Tot i no voler marcar-se fites, la voluntat de l'equip serà quedar el més amunt possible en una lliga molt competitiva i amb equips potents de la zona de Girona, la Selva i l'Empordà. L'equip ha perdut jugadors claus com Jaume Bonada o Eric Rivera, però s'ha intentat reforçar amb joves de la base. Crec que sí, crec que tenim equip, o almenys intentarem lluitar. S'ha de veure també, la segona catalana, la part de Girona no és fàcil. Ja s'han dit que serà una lliga bastant difícil, que pots anar a casa dels últims de baix i pots perdre, i pots guanyar aquí els de dalt. Vull dir que serà una lliga molt competitiva, molt igualada, i crec que tenim equip per lluitar, almenys intentarem-ho. El debut del primer equip de l'escola futbol Sala Ripoll serà el diumenge 20 d'octubre a la pista del futsal Montgrí. Fins llavors, els ripollesos continuaran amb la preparació per arribar a l'inici de la competició en el millor estat possible. Moment de recapitular les notícies més destacades d'aquesta edició. Ho fem en format titulars. Els talls en el servei d'enllumenat públic en diverses zones de Ripoll es deuen al mal estat de les connexions, segons l'Ajuntament, agreujat per la pluja i l'humitat. El consistori ha detectat problemes de manteniment a la xarxa elèctrica, especialment al carrer Progrés, i està treballant per avaluar l'estat de les instal·lacions i trobar solucions. Han començat les obres del nou pont del Carbur a la C-38 entre Sant Pau de Segúries i Camprodon, que duraran un any. L'infraestructura de 135 metres de llarg i amb dos carrils amples substituirà l'actual pont estret i amb revolts. El projecte té un cost de 6,4 milions d'euros. Ripoll ha tornat a engegar el programa Lleure a les places, oferint activitats esportives gratuïtes per a infants i joves als patis de les escoles, places i pistes de la vila. A més de promoure l'esport, l'iniciativa busca fomentar la socialització entre els nens i les nenes, especialment a principis de curs. El Rinyoles, fruit de la fusió entre el Ripollès Rugby Club i el Banyoles Rugby Club, comença la temporada 2024-2025 amb l'objectiu d'assolir l'ascens a segona catalana. Amb una plantilla que manté la majoria de jugadors del curs passat, debutarà a casa el 12 d'octubre contra el Poblenou. Ho deixem aquí, poden continuar informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat, Ara el Temps, després l'Aldia Comarques de Girona i la Porteria. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que passin una molt bona tarda. Adéu-siau.